La 5a edició del projecte Rossinyol ha començat a caminar al Centre Cultural La Mercè. Un projecte que s'emmarca en el Pla Educació i Convivència i el Pla Comunitari de Pontmajor. L'objectiu d'aquest és afavorir la inclusió i la integració social de l'alumnat nouvingut mitjançant l'ús de la llengua i el coneixement de la ciutat. I es basa en el treball voluntari de l'alumnat universitari que fa de mentor i acompanya al llarg del curs a un alumne de l'institut o d'una escola de Girona. Aquest és un projecte que es desplega gràcies als compromisos i les responsabilitats compartides entre la Universitat de Girona, l'Ajuntament de Girona i els enllaços territorials com per exemple l'ICS, els tècnics d'immigració, els treballadors socials, els tècnics d'educació i els responsables dels centres educatius. Aquest any el projecte Rossinyol ha ampliat el seu radi d'acció i es desenvoluparà a 4 barris de la ciutat, el barri de Pontmajor, el barri de Sant Narcís i Santa Eugènia, el barri Vell i el barri de Palau. En total hi participaran 20 alumnes. 10 seran estudiants de la Universitat de Girona i els 10 restants són estudiants d'educació primària i secundària.